Inca va ser seu d'un moviment industrial molt fort, on moltes disciplines ja eren fusters, ja eren sabaters, ja eren ferrers. Tot aquest tema ajudava a ser la seu industrial d'una cap de comarca, com era la ciutat d'Inca. Ara bé, tot aquest moviment dua a un moviment gastronòmic com eren els cellers d'Inca. Per això, cuina i cuna se van ajuntar cuna perquè molt de cuiners han sortit d'aquesta terra, ja siguin a Catipiera, ja siguin Quico, en aquest cas, potser jo. Tenim els productes d'aquesta terra, i els productes ja siguin el formatge, ja siguin el vi, ja sigui l'oli, ja siguin aquests petits productors de verdures. Totes aquestes matèries que fan que ara han creat un altre moviment i en aquest moviment li donen forma a un mercat cobert. Els dijous són dies de festa a Inca. És el dia de mercat. Fruites, verdures, hortalisses, pans, formatges i altres productes frescos i deliciosos ocupen els carrers de la ciutat. Es pa, seran ensaïmades, cocarrois, panades, totes aquestes xutxeries que jo dic, perquè aquest món de la farina, al final és golós, formen part de la nostra història gastronòmica, formen part d'aquesta cultura que tenim a la nostra terra, i en aquest cas, en el fons de Sant Francesc, del qual jo som adepte, perquè des que era petit tinc el seu gust, els seus aromes ficats dins l'ADN. Per tant, avui anem aquí de dins, a veure en Joan i menys que mos conta. Veniu darrere jo. Els restauradors i elaboradors d'Inca són com els artistes, que treballen amb les seves mans i el seu cor, transformant els ingredients en obres d'art gastronòmiques. Bodega Nàquera, a la falda de Santa Magdalena. Inca antigament no només era una ciutat industrial, Inca produïa molt de vi. És així com a Bodega, Son Bordils, com a Dos Caballeros, han tornat a produir aquest vi i aquesta terra encara mos queda molt per dir. És així que dins aquesta Bodega Nàquera nosaltres anem a tastar una malvasia que han recuperat, també tenen el Giró d'Arròs, i que dir que poden tastar la nostra terra amb una copeta de vi. El sol il·lumina els camps, mentre les mans dels agricultors acaricien la terra. I com veus, Inca, una gastronomia per descobrir.